Perdoni, senyor, a vostè li sembla bé que hagin convertit aquest carrer en zona de vianants? A mi sí, em sembla perfecte. No gaire, no m'acaba de convèncer massa aquesta idea. Sí, en principi em sembla bé. Ara, això no vol dir que no suposi alguns inconvenients, sobretot per als veïns i per algunes botigues. Els veïns? No és veritat que els perjudiqui, tot el contrari. Sí, sobretot per aparcar. Perquè una cosa és que no hi deixin entrar cotxes i una altra és que no hi puguem entrar ni els veïns. Hola, amics. Com va això? Jo, ja ho veuen, llegint la premsa. És curiós, això dels diaris. Una mateixa notícia és tractada de manera diferent segons la tendència de cada publicació. Per aquest, l'actuació del govern és d'allò més encertada en política exterior, però un desastre en política interior. Aquest altre, en canvi, opina que la política interior és l'adequada, però que amb aquesta política exterior no anirem enlloc. Això no vol dir que l'un digui la veritat i l'altre no. Són simplement punts de vista diferents. D'això, precisament, tractarem avui. Dels punts de vista i de la manera de donar arguments a favor o en contra d'una idea, de com es pot matisar una informació i de les expressions per negar i contradir allò que han dit altres persones. Vols dir que això de les tècniques japoneses ens anirà bé? Jo, la veritat, no n'estic gaire convençut. Sí, home, sí. Ja veuràs com funcionen. Tinc entès que al Japó l'apliquen des de fa molts anys i només has de veure com han incrementat la seva productivitat. Però jo no crec que sigui només gràcies a aquestes tècniques psicològiques. Des del meu punt de vista, totes aquestes coses resulten força inútils i fins i tot perilloses. Estigues tranquil, que ja veuràs com tot funcionarà. Senyor Romaguera, el senyor Nikoto és aquí. Molt bé, ja el pot fer passar, sisplau. Ja veuràs com et convencerà. Passi, senyor Nikoto. Li presento el senyor Pons, el vicedirector de la nostra empresa. Encantat de conèixer-lo. Igualment. Però seguin, facin el favor. Molt amable. Precisament ara estàvem parlant de la seva oferta amb el senyor Pons. N'estàvem analitzant els pros i els contres. En la nostra oferta tots són pros i no hi ha contres. El nostre sistema per millorar la producció és d'una eficàcia comprovada. Sí, però m'agradaria que en parléssim, perquè no estic gaire convençut que sigui tan eficaç com diuen. A més, m'han dit que és una mica perillós. Oh no, això és totalment fals. No és cert que sigui perillós, en absolut. Ben al contrari, la seva pràctica resulta molt relaxant. Relaxant? Sí, ja veurà com els treballadors faran la seva feina amb més entusiasme i, sobretot, relaxats. Home, a nosaltres tampoc no ens interessa que relaxin gaire. Vostè ja m'entén. Això no vol dir que no treballin, al contrari. Una cosa és que s'adormin i una altra que descarreguin la seva atenció. Però a veure si ens explica exactament en què consisteix aquesta tècnica. Aquest art, deu voler dir. Aquest art. Doncs bé, com vostès ja saben, el nostre sistema... No estic gaire convençut que sigui eficaç. No n'estic gaire convençut. A més, m'han dit que és una mica perillós. Això és totalment fals. Al contrari, ben al contrari. No és cert que sigui perillós. Això no vol dir que no treballin. Vols dir que va així la cosa? Segur que ho vas entendre bé? Segur.
Es pot passar? Endavant, endavant. Ja pot començar sense por. És que... Endavant, home. És una mentida que arribi tard cada dia. No gaire fort, sisplau. És fals. Que no porti bé els comptes. No és veritat que tot el dia Sherry no treballi. No gaire fort, sisplau. No és cert que perdi el temps. És mentida que... És mentida que arribi tard. És fals que... És fals que no porti bé els comptes. No és veritat que... No és veritat que tot el dia Sherry. No és cert que... No és cert que perdi el temps. Què? Ha anat tot bé? Però què els ha passat? Que han caigut? Que han tingut un accident? Així que no era perillós, eh? I sobretot relaxant, oi? Però què han fet? No em diguin que... Oh, vostès no m'han entès. Ho havien de fer amb ninots i no vostès en persona. El senyor vicedirector mantenia un punt de vista diferent al del director respecte a les tècniques japoneses. Però ens hem quedat sense saber si tenia raó o no per culpa d'un lamentable error. I vostès què en pensen de tot això dels japonesos i de la seva manera de treballar? Mentre s'ho pensen, veiem què els passa avui als nostres amics de l'Avinguda del Desastre. Els nostres telespectadors recordaran que fa uns mesos la fàbrica de paper Estrassa i Estrassa Societat Limitada va sofrir un incendi que la va destruir parcialment. El sector que quedava dret, com també recordaran, va caure l'endemà mateix en cedir una viga sota el pes del director de la fàbrica que l'havia escollit per penjar-s'hi. Es desencadenà aleshores una interessant polèmica sobre si el suïcida havia mort escanyat per la corda o a conseqüència de la patacada que li va clavar la viga. Però la vida passa i a la primavera floreixen les margarides. A l'antic solar de la fàbrica, com poden veure per les imatges que ara estem oferint, no, encara no les estem oferint. Rafalet, Tanoca, poses les imatges o no poses les imatges? Si una no estigués en tot. A l'antic solar de la fàbrica Estrassa i Estrassa, més que margarides, de moment hi floreixen les males herbes, però per poc temps. Com que Bonfito hi és camí, el nostre excel·lentíssim Ajuntament ha decidit convertir el lloc en espai d'utilització pública, una audaç combinació d'espai verd i refugi antiatòmic, coses totes dues que escassegen i que fan igualment falta a la ciutat. Com poden veure al croquis, el projecte combina astutament 2.500 metres quadrats de ciment armat amb 4 elegants palmeres que, òbviament, simbolitzen les 4 barres de la senyera i amb un hortet de patates. Com que les patates són un tubercle que creix cap a sota, vegin també el dibuix il·lustratiu. Arribat el moment, els afortunats habitants del refugi atòmic podrien recol·lectar-les sense sortir a la superfície. Ha sorgit, però, la polèmica. L'associació de veïns on es troba el solar ha protestat enèrgicament. Els nostres serveis informatius, sempre a la caça de la notícia, entrevisten un dels arquitectes autors del projecte municipal i un representant de l'associació de veïns. A veure què ens diuen. Aquest solar és, segons projecte municipal, la futura plaça del Fènix català.
Però el projecte no ha estat, segons sembla, gaire ben rebut pels representants del barri. Tenim amb nosaltres el senyor Fructuós Padabarra, vocal de l'Associació de Veïns. Senyor Padabarra, què n'ha de dir del projecte municipal? Que no hi estem d'acord, que és una per no dir una merda. Que no és veritat que ens l'hagin ensenyat ni que ens hagin consultat. Així doncs, dilluns passat vam fer una reunió i en el seu curs vam decidir protestar enèrgicament. Per què no els agrada el projecte? Està engegat, això? Em retraten? Per descomptat, naturalment. Doncs no, senyor, no ens agrada i no hi estem d'acord. Però expliquis, crec que vostès volen més jardins i menys ciment armat. Ah, no, senyor, no és això. És fals que a Barcelona no hi hagi zones verdes. Al meu balcó mateix hi tinc 4 testos. Així, què demanen exactament? Nosaltres volem una altra fàbrica. Estem convençuts que falten llocs de treball. Qui s'atrevirà a dir el contrari? Ningú, perquè tenim raó. Falten llocs de treball. I aquí hi havia una fàbrica, de manera que volem que construeixin una altra fàbrica. També ens acompanya l'arquitecte senyor Oriol Margalef, un dels autors del projecte que ha confeccionat l'Ajuntament. Senyor Margalef, sisplau, jo no sé... Bé, sí. No estic gens convençut que hi faci falta una fàbrica en aquest barri. Això no vol dir que no entengui el desig de veure creats nous llocs de treball expressat pel senyor Ple de Borra. Pa de barra forner, per servir-lo. Pa de barra, perdó. El desig és legítim, per descomptat que sí. Ara, una cosa és que entengui el desig i una altra que sacrifiquem espais com aquest en una ciutat tan atapeïda i pol·lucionada com la nostra. Ta mare. Com diu? Que el veig venir, que no té raó ni en tindrà per molt que parli. Volem una fàbrica. Nosaltres els oferim una cosa molt millor. 2.500 metres de ciment armat, amic meu. 4 palmeres, 4, amic meu. Un hortet de patates, amic meu. Un refugi atòmic per sobreviure en cas de necessitat, amic meu. De manera que ja em dirà. Li diré que és mentida que vostè sigui amic meu. Home... No s'ho creguin, me l'han presentat ara mateix. I per descomptat d'amic meu no ho serà si fan la plaça. Entesos? Doncs entesos. Les fàbriques s'han de construir fora de les ciutats, vostè ho ha d'entendre. Jo crec que això que diu el senyor arquitecte... Vostè no s'hi fiqui. No volem places, no les volem de cap de les maneres. Encara que construíssim una fàbrica, estic convençut que el problema de l'atur continuaria igual. Les condicions objectives de l'economia del país... Esquirol. Com? Sí, Esquirol, Esquirol. Em penso que això que acaba de dir valdrà més que ho retiri. Ta mare i ta mare. A la meva mare no se la posa a la boca ningú. I l'ús d'aquest espai ha de decidir-lo la ciutat i no una part mínima dels seus habitants. Ah, treus la careta, eh? Ja ho veieu, ens volen imposar el que ells volen, com sempre. Però què diu ara aquest home? S'ha tornat boig. Vols guerra, Esquirol? Doncs estic d'acord. Tindràs guerra. De la discussió n'és la llum. Estic segur que arribaran a un ràpid acord. Així doncs, tornem la connexió als nostres estudis. Que anirem a dinar a Santa Coloma de Farners. És veritat que no hi ha prou fàbriques. I jo també vull una fàbrica. Qui no vol una fàbrica? Qui no vol una mica de fantasia a la seva vida? Ei, què fas? El partit comença d'aquí mitja hora, llavors tornaré a engegar-la. Que animals. Un refugi antiatòmic val tants diners com una fàbrica. I és mentida que sigui tan útil com una fàbrica. En canvi, és veritat que tu estàs tan boig com ells. Jo estudio medicina. La pol·lució no és bona. Estic convençut que el que necessitem són places. Doncs no hi estic d'acord. Gens d'acord. I tu no saps res. Tu ets un ignorant. Una cosa és que estudis medicina i una altra és que siguis un ruc integral. Així que calla. Doncs no callo. Una fàbrica no serveix de res. I el ruc integral ets tu. Mira que et fot una pinya. Tu a mi, taxista de la punyeta. No estic segur que les males paraules siguin la millor manera de resoldre això, Tu calla, també. Estranger més que estranger. Jo estranger? Jo? Que vaig mamar el català del pit de la meva mare? Tu? A tu et van criar amb llet de pols. Llàstima, però té raó. I a tu amb vi de Màlaga. Què? I a tu amb sobrassada. Què? Això caldrà que tu em passis, eh? Caldrà que tu em passis. Sí, senyor, amb vi de Màlaga i amb sobrassada. T'està guanyant una, eh? Sí, ai, calla. Molta coca mallorquina i tu molt bucaró. Sí, ai. Sí, ai, 2 contra 1, ja podeu, ja podeu, deixeu. M'he equivocat, el partit comença ara. I la bralla?
És aquesta manera tan nostra de mantenir punts de vista diferents. Però recordeu algunes de les frases que acabem de sentir. Doncs no, senyor, no ens agrada i no hi estem d'acord. No és això. És fals que a Barcelona no hi hagi zones verdes. No estic gens convençut que hi faci falta una fàbrica en aquest barri. Això no vol dir que no entengui el desig de veure creats nous llocs de treball. Encara que construíssim una fàbrica, estic convençut que el problema de l'atur continuaria igual. Un refugi antiatòmic val tants diners com una fàbrica. I és mentida que sigui tan útil com una fàbrica. La pol·lució no és bona. Estic convençut que el que necessitem són places. Això de la sauna és fantàstic. És mentida que no vagi bé pel cor, com dius tu. No hi estic d'acord. Si pateixes del cor, la sauna pot ser fatal. Jo tinc un oncle... Jo no crec que provoqui atacs de cor. Des de fa molts anys, la sauna ha anat molt bé per tot. Una cosa és el que tu creguis i l'altra el que és veritat. Això de la sauna és un autèntic suplici. No pot anar bé de cap de les maneres. A més, et deixa sense greix. I això és molt dolent pel cos. No és veritat que et deixi sense greix. Només et fa suar i perdre toxines. I a més, el greix no ens fa cap falta per res. Al contrari, l'acumulació de greix és perjudicial per la salut. I l'aigua del cos que perds, què, Això no vol dir res, d'aigua ens en sobra. Això vostè ho deu dir a totes. Encara que t'enfadis, insisteixo que això de la sauna és fantàstic. El que és fantàstic és que toqui la loteria, però això és una tortura. Abufeu! No puc respirar! On és la sortida? Auxili! A mi, això de les saunes no m'acaba de convèncer. I vostès, què en pensen?